Interessant que la gent conega, després de 100 dies de govern, què hem fet, perquè n'hi ha gent que potser pensa que no hem fet res, altres que sí que han fet, altres que no han fet tant, doncs cada un que se forme la seva opinió i ja està. Doncs bé, en les diferents àrees, en l'àrea d'urbanisme, per exemple, s'han netejat 3 solars i 3 parcel·les, una al casc urbà, a les urbanitzacions i a la platja, que estaven 2 anys sense netejar. S'han pres mesures d'accessibilitat a la platja, construcció de rampes per a facilitar la mobilitat, reanudació de les obres de l'última fase del desviament del barranc Pasqual, amb la supervisió tècnica del Departament d'Urbanisme. Amb aquesta obra tindrem via lliure per construir la rotonda que farà possible la connexió de Mercè Rodoreda i l'antiga carretera de Barcelona, descongestionant el trànsit del Caminàs. Posada en marxa del projecte d'execució de la bassa reguladora de la séquia de Montcada, després de 12 anys de la seva aprovació, amb la coordinació tècnica del Departament d'Urbanisme. Ens permetrà reduir les despeses d'abocament dels excedents a la mar d'aigua, rebaixant la quantitat del conveni amb la SAT, la Marchal, per la disminució de les hores de la turbina. Execució del carril bici de la part final, que va començar el Partit Popular en l'anterior legislatura, que uneix el camí a la mar i la via Xurra. L'estudi i reubicació de la viabilitat dels contenidors de FEM a les zones que presenten una major conflictivitat per als veïns, en la platja i en el nucli antic. En benestar social està l'escola matinera, que a causa de l'increment d'usuaris s'ha incorporat un monitor més en un dels col·legis davant la forta demanda. Enguany, més de 50 alumnes. El menjador social vacacional dependent de la Conselleria de Benestar Social, vista la necessitat, s'ha decidit perllongar fins a principi del curs escolar, assumint el cost l'Ajuntament. Gestió directa i assignació d'eslots de llibres i material escolar dels serveis socials. En la mesa antidesnonaments han hagut reunions per crear un inventari d'habitatges buits i per tenir habitatges socials i cobrir possibles desnonaments, i reunions amb entitats bancàries i famílies en perill de ser desnonats per arribar a una solució que permeta refer la vida de les famílies amb dignitat. En el Departament de la Dona, nou programa de prevenció de la violència de gènere que es va impartir a l'Institut de Puçol per a joves. S'anirà instaurant programàticament en cada curs, que és el programa Nagore. Mesa oficial de la violència de gènere, hem seguit cas a cas amb la delegació del govern, Guàrdia Civil, Policia i Serveis Socials. Hem fet un seguiment setmanal amb les treballadores socials. Hem detectat que cal que hi hagi més coordinació entre tots els agents implicats. És per això que es realitzaran cursos de sensibilització per a les forces de seguretat i formació per als escolars, perquè cal que comenci la formació i la informació dels més menuts des que van a l'escola. I es demanarà a la Conselleria que s'incloga la informació sobre la violència de gènere com a apartat important d'una de les assignatures. En visites oficials vàrem anar a visitar a la directora general de Serveis Socials per tractar la continuïtat dels serveis socials. L'1 de gener del 2016, com hem comentat abans, Puçol s'hagués quedat sense competència en matèria de serveis socials. Gràcies al govern valencià podrem continuar donant aquest servei tan important per a la ciutadania i s'ampliarà el número de places del programa Menjar a Casa. En la tercera edat se gestionen cursos de la tercera edat i s'observa una major demanda respecte d'anys anteriors. Hem tingut contactes a la residència de la tercera edat de Puçol i, entre altres casos, ràpida gestió per a una veïna impedida perquè la seva casa ha quedat danyada per les pluges i no podia pernoctar allí. Ja li s'ha buscat, en un temps rècord, una solució i està en una residència. Teixit social, adhesió de Puçol pel tema dels refugiats a l'espera de més informació i contacte amb associacions del municipi per a possibles col·laboracions. Si cal prendre mesures especials, es convocarà una reunió amb els portaveus. Discapacitats. Estem en coordinació amb el CRIS, que és el Centre de Rehabilitació i Integració Social de Malalts Mentals, per a la integració de malalts del municipi, ampliant el disfrut de tots els serveis públics. D'això estem a l'espera perquè ho subvenciona al 100% la Conselleria i estem a l'espera que ens renoven tot el conveni per a tot l'any 2016. En altres programes, gestió i posada en funcionament per l'1 d'octubre del mòdul de pintors per a joves en risc de marginació social. En l'àrea de festes, agricultura, sanitat, protecció civil i comerç, posada en marxa de la regulació de les seus festeres, aplicació de tractaments i actuació en compliment de la llei de benestar animal. Se ficaren abeuradors als corrals portàtils per a rehidratació dels animals després dels festejos, estudi termomètric de les instal·lacions taurines per a aplicar les mesures correctores i evitar temperatures extremes per als animals, per evitar el que passà en els hostalets, instauració de protocols d'evacuació de ferits als diferents festejos taurins que fins ara no s'havia fet.
Reunió amb la direcció de l'empresa de tractaments de plagues per tal d'aplicar nous tractaments per al control de mosquits, panderoles i rates, així com establiment de nous protocols d'actuació per al control de la proliferació d'estos. Reunió amb els pobles veïns per tal d'abordar la problemàtica del mosquit tigre i establir mesures d'actuació conjuntes i pal·liar la proliferació d'aquest insecte. Establiment de la regulació de la situació de protecció civil i millora dels seus protocols d'actuació. Posada en marxa del Shopping Night per al proper dia 23 d'octubre. Per primera vegada disfrutarem de les compres als comerços del nostre poble en un horari no habitual, des de les 8 de la vesprada fins a les 12 de la nit, amb animacions, activitats per impulsar el nostre comerç. En l'àrea de medi ambient, mobilitat i trànsit, hem tingut actuacions en mobilitat, 2 places de minusvàlids en la platja després de 3 anys demanant-les, els usuaris, pas de vianants en el carrer de Sant Joan, a l'altura del sindicat, realització de la setmana sense cotxes, plantar les bases per a modificar, fomentar i crear un poble amb major sensibilitat cap a un model més sostenible d'acord al medi ambient. Àrea de personal i règim interior. S'han constituït les meses generals de negociació. La constitució també del Comitè de Seguretat i Salut. Els serveis contractats de terapeuta ocupacional, d'activitats socioculturals i d'animació de la tercera edat, de reforç educatiu, de ludoteca i d'escola matinera. S'ha modificat el crèdit per a contractacions de les persones que restaven a la borsa social. L'inici del contracte serà a partir de l'1 d'octubre. Hem contractat un psicòleg per a 6 mesos mitjançant el salari jove. I contractació de peons agrícoles s'ha fet en 108, després 2 i després 4, en els mesos de juliol, agost i setembre. Podem dir que a dia d'avui estan tots col·locats des que havien sol·licitat. El dir 108, 2 i 4 és perquè els 2 se'n van anar al GAR i 4 a Rafael Bunyol que feien falta allí i de moment donarem aixida perquè tingueren tots treball. Preparació de la posada en marxa per a desembre del Pla d'Ocupació Conjunt. Ampliació de crèdit per a les beques de llibres escolars. S'han augmentat 20.000 euros en respecte al pressupost de l'any anterior. Està clar que tindrem que augmentar la dotació si volem complir, si no enguany, a l'any que ve, perquè els pobles que no puguen en un moment donat, no és el cas nostre, pense, però en cas de que Puçol no pogués aportar el 33% de les beques escolars, l'avançaria a la Diputació i després, o la Conselleria, i després, quan ens donen la subvenció, ens la descomptarien. Sabeu que les ajudes són de 200 euros i són per a fomentar els bancs de llibres. 200 euros màxim. 100 euros començaran a pagar-se en novembre i els altres 100 euros quan tornen els llibres en bon estat. El que no torna en bon estat li se descomptarà. Contracte de manteniment elèctric dels espais públics després de 4 anys. En cultura, esports i joventut. En cultura, incloure al full d'inscripcions a les escoles de cultura i esports la clàusula de protecció d'imatge per tal de facilitar i garantir el dret a la intimitat dels menors. Establir el marc necessari per a la firma del conveni de col·laboració amb l'Associació de Tabaleters i Dolçainers de Puçol per garantir la màxima implicació en la protecció i consolidació d'estructures per preservar la música i folklore valencians. Inici d'actuacions per millorar i implementar les instal·lacions de la Casa de Cultura per garantir les condicions d'ús dels usuaris. Desenvolupament de la programació per a commemorar el 9 d'octubre amb la implicació d'associacions, empreses i professionals locals. Reunió amb el Centre Musical Instructiu Santa Cecília per tal de millorar i resoldre qüestions de funcionament i plantejar xicotetes millores en els espais d'ús habitual per optimitzar el seu funcionament. Encetar el camí cap a una nova imatge que doni visibilitat a l'activitat que realitzen les escoles culturals a fi de promocionar-les. En esports, ordenar el trasllat a les instal·lacions del Palau d'Esports del material de gimnàs cedit pel CEAM que fins al moment estava infrautilitzat i que millora les instal·lacions poliesportives. Demanar distints informes tècnics sobre deficiències en instal·lacions esportives, poliesportiu, camp de futbol, per poder estudiar futures intervencions. Priorització el canvi de caldera als vestidors exteriors del poliesportiu per garantir els paràmetres sanitaris mínims contra bacteris com la legionel·la. Gestionar l'ús de les infraestructures necessàries per a la celebració del primer Open Nacional d'Estils interns organitzat per la Federació de Kung Fu de la Comunitat Valenciana en col·laboració de l'associació local EREN. Estudi de possibilitats d'ús i de la normativa a aplicar per a buscar l'utilització dels espais exteriors dels centres educatius per part de diferents clubs esportius per a descongestionar les instal·lacions poliesportives. En joventut, reunió amb els responsables del Festival de Curtmetratges XS per replantejar qüestions organitzatives de promoció i difusió. Reunió amb el representant de l'Ampli
per tractar un possible canvi en l'ordenança reguladora d'ús de l'espai d'assajos que s'adapte a l'activitat actual. En la platja s'ha iniciat el Pla de Regulació d'Usos i Mobilitat al Passeig Marítim amb la col·locació de senyalització de prioritat peatonal i limitació de velocitat a 10 km per hora per als ciclistes. Instal·lació d'una caseta de lavabos a la plaça de l'Estany. Estudi de millora de la platja adaptada que contempla canvis de distribució de les infraestructures existents, així com l'ampliació de la zona d'ombratge i la millora del manteniment de les cadires amfíbies. Actuacions per millorar la senyalització, delimitació, manteniment i gestió mediambiental de la zona dunar. En l'enllumenat, realització d'estudi i informes tècnics sobre diverses situacions anòmales en l'enllumenat públic per pal·liar la inadequada despesa municipal en terrenys de titularitat privada o situats fora del nostre terme municipal. Aquestes irregularitats afectarien en l'actualitat a quasi 100 punts de llum amb una despesa anual estimada al voltant dels 10.000 euros, situades en el Club Social d'Il·luminació de l'Alfinac i a l'exterior i llum en el terme de Sagunt, en cases situades en el terme de Sagunt. Redimensió i adaptació del projecte d'enllumenat de la muralla del Jardí Botànic subvencionat per la Diputació. En Parcs i Jardins, replantejament i realització del projecte del Parc de Lliure Circulació Canina de la Murta, d'imminent construcció, comptant amb la col·laboració de l'Associació de Propietaris Responsables per tal d'ajustar el projecte a les necessitats reals dels usuaris. D'altra banda, s'ha iniciat l'estudi per a la creació d'un segon parc a la zona de la platja. Inici d'una roda de verificació de l'estat i d'eficiències de parcs i jardins per a conformar un pla d'actuacions i millores atenent a les prioritats. I s'ha reparat la pista de bàsquet de la plaça de la Generalitat que portava pràcticament 2 anys en mal estat, en fase de reparació. En l'àrea d'educació, informàtica, administració electrònica, portal de transparència i participació ciutadana, s'ha executat el canvi de les calderes de les escoles públiques de Puçol. Projecte Arbres de Puçol conjuntament amb la Regidoria de Medi Ambient. Actualització de les estances de la seu electrònica. Locució de la centraleta de telèfons d'ací i departaments de l'Ajuntament. Elaboració del pla d'adequació de l'Ajuntament a l'Esquema Nacional de Seguretat. Estudi dels punts per a la connexió de zones Wi-Fi. Firma del conveni d'adhesió amb l'Administració de l'Estat per a la creació del portal de transparència, així com l'anàlisi de la informació que subministrarà en la pàgina web. Realització de la instància de participació ciutadana i després noves activitats als centres educatius com projecte de vida saludable, un naufragi en la teua piscina i tallers de pilota valenciana. I en l'àrea d'alcaldia, i per acabar, com a alcalde, des del dia 15 de juny, he rebut a 57 ciutadans i ciutadanes, a 51 empreses, a 39 col·lectius, he tingut 42 reunions en departaments, he assistit a 45 actes, a part de les juntes i reunions de l'equip de govern, com és la nostra obligació. Després he pres part en el pàrquing de la parcel·la municipal que n'hi ha enfront del càmping València, en el carrer Utúria. Després de constants enfrontaments entre els usuaris que obstruïen les entrades al pàrquing, se va estudiar sobre el terreny el problema de l'estacionament i es va decidir tancar l'accés del carrer Riu Xúquer i pintar les entrades amb la corresponent senyalització. Se va solucionar el problema d'una discapacitada que tenim al carrer Mossèn Vicent Valero amb la col·locació de pivots verds perquè no pot girar adequadament i se va demanar de l'associació de veïns de la finca rebaixar el bancalet perquè pugui maniobrar correctament. Portava un temps sense eixir de casa. Després ja hem tingut una reunió, ara pendents, vaig tindre una reunioneta en el secretari autonòmic d'Infraestructures i estem esperant que ja ens convoquen probablement per a esta setmana que ve o l'altra màxim de la Conselleria d'Infraestructures. Tenim pendent la reunió per a demanar la realització de les obres que faran possible la solució als embassaments que des de tants anys pateix el nostre poble, a més de 2 rotondes que són d'urgent construcció, com és l'eixida de la UB21 i la del Camí Llíria, també la rotonda del Camí Llíria i Avinguda Alfinac. Hem tingut també una reunió amb el sindicat, perquè pensem que a llarg termini el sindicat tindrà que formar part del patrimoni del nostre poble. Així ens ho va fer saber també la Junta Directiva, que vol que siguin, per suposat, els mateixos socis els que ho vulguin, i estem estudiant un conveni, que ja hi havia un conveni signat, ara se renovarà i probablement ens pugui dur a un acord a més llarg termini. I no cal dir que diàriament coordina el govern del nostre poble, del qual estic molt orgullós pel seu treball i la seva total dedicació a cada àrea per gestionar els recursos municipals i millorar la qualitat de vida dels puçolencs i puçolenques. I aquesta és la compareixença que volia fer. Moltes gràcies i obrim el torn de paraula.